I ara arriba el moment de tornar de nou fins a el xiringuito de Serenal, on hem deixat a Marina a punt de preparar un altre còctel d'estiu. Home, Marina, què mos preparareu ara? Hola de nou, Elena, i doncs seguim preparant més còctels d'estiu que mos encanten, i ara en prepararem un que jo he de dir que és un dels preferits de molta gent del nostre programa, que quan han dit que vendríem han dit que te preparin aquest, que te preparin aquest. O sigui, home, que, vull saber quin és. N'hi haurà que estiguem ben contents. Exactament. Jessica, vine, per favor, quin és el còctel que mos prepararà? Un Frozen Daiquiri. Un Frozen Daiquiri. Jo li deia, els nostres ben companys mos deien, que te preparin el Frozen, que te preparin el Frozen, per favor. Que saben que els agrada molt. Té una textura increïble, un sabor fresc o molt fresc, amb el gel. Això és el que agrada. Sí, totalment. T'assembla si començam? Sí, claro. Ben, tu vés-me'ls explicant de poc a poquet què necessitem. Pues anem a començar amb les maduixes fresques, que és que li donarà el sabor total en el daiquiri. Clar, aquest daiquiri un poc com el mojito d'abans. Si el producte no és fresc, ja no queda tan bo. Sí, correcte. Després li hem de posar un poquet de sucre, perquè amb el alcohol se li anirà el dolçor. Li posant dues cuaretes de sucre. Després, començarem amb l'alcohol. Més o manco? Més o manco, 5 centilitres. Perquè quedi, perquè tingui un poquet de sabor alcohol. Això ja depèn també del que deim sempre, de si t'agrada més gust o manco. També, perquè a vegades el demanen molt fluixot o molt fort, però quasi sempre és la mateixa. Això és la mesura estàndard. Sí. Ara li ficarem un poquet de puré que fem nosaltres, de maduixa, que fa el nostre company. Me'n pot dir un poc que caduc aquest puré, ho sabem? Ell sí, el puré porta maduixa. Me'n vine, vine, Xavi, caduc aquest puré un poc. Nosaltres el que fem amb aquest, fem les maduixes, la deixem macerar durant 24 hores amb sucre i després fem el puré. És un puré nostre que ho fem amb maduixa natural, però fem 24 hores de maceració. Beníssim, així ja sabem quin és un poc el secret. Ara m'ho heu contat un poc el secret, però bueno. Sense el nostre Hamilton li posarem el gel per completar el daiquiri, que sempre du més o menys, bueno, més o menys no, du 3 poledetes de gel. De gel pilé, aquest sempre gel picat. Sí. Sí, perquè és gran, costa molt que se despai. No mos hem de carregar la màquina, que si no aquestes màquines són ben cares. Sí. Molt bé. Anem a veure. No s'han deixat. D'un poquet de llimota també. Ah, mira, és llimona, important. Sí, recient exprimida, perquè li doni un gust també... Un poc més àcid. Un poc més àcid. Que no sigui tan dolç, eh? Ara veiem que això, ara és el moment aquí. Ja comença a agafar forma. Ben triturat, Elena, que quedi... Exacte, que agafi forma, ben fresquet, aquesta textura que... No sé, vosaltres quan sabeu que ja està? Això se fa com... Ha de fer com dos colors. S'ha de conseparar la mateixa pasta. I ara està molt líquida. Ara encara està líquida, n'hem de posar un poc més de gèlida. Sí. Jo crec que, Elena, que després d'aquesta secció, qualque dia podem fer còctels d'estiu en el plató, quasi, quasi. Bé, crec que tu mos hauràs de donar un parell de classes a tots, eh? Quan queda com un puré és quan està fet. Quan queda com un puré. Que no ha de quedar com granizado, és totalment diferent del granizat. A vegades li hem d'ajudar perquè el gel no se fa. Clar, no s'acaba de desfer del tot, però... Bé, què mos queda més o menys? Que nosaltres estem a punt de despedir el programa perquè ho puguem... Doncs pues ja quasi el tenim. Que hem de brindar, vinga, Marina. Exacte, que hem de brindar. Ja, així ja ho podreu veure, que veurem el programa amb aquesta imatge de Jessica, que ho ha fet beníssim. Beníssim, fa una mangera, això. Fa molt bon aspecte. Sí, la veritat que té una pinta. I ara, idò, fem una cosa, company, si vos sembla. Preciós. Nosaltres acabarem el programa i vos deixarem en Jessica decorant aquest còctel i ja ho sabeu. Nosaltres tornem dimícres que ve amb un altre còctel d'estiu que segur que vos encantarà. Adéu. Perfecte, Marina, moltíssimes gràcies. Ja saps la teoria, ara ho hauràs de posar en pràctica.